I per participar en aquesta roda de premsa de presentació del programa d'actuació municipal d'habitatge a la Ràpita, este nou programa, este nou document que ha de marcar el full de ruta de les polítiques d'habitatge del nostre municipi. De fet, tot el que fa referència a les polítiques d'habitatge és un dels pals de paller dels objectius principals que tenim com a govern. És per això que durant aquesta legislatura s'han anat fent diferents accions en polítiques d'habitatge, però en aquest programa d'actuació municipal fem un pas avant, fem un salt qualitatiu, perquè el que fem és marcar un document que sintetitza la situació que tenim en habitatge al nostre municipi i que dona les línies principals de treball en les polítiques d'habitatge. De fet, aquest programa d'actuació municipal és un document obert, és un document viu, que per tant s'anirà enriquint i s'anirà desenvolupant també a partir del treball col·laboratiu de la taula d'habitatge del municipi, però sí que organitza i ordena una mica totes aquelles iniciatives en polítiques d'habitatge que portem a terme i que s'han de portar a terme. Dic portem a terme perquè, com dia, l'habitatge és un objectiu dels importants pel nostre govern, i és per això que durant aquesta legislatura s'han tirat endavant ajuts d'urgència social, com també s'ha anat fent seguiment i gestió d'expedients en famílies de risc d'exclusió residencial, i també hem implementat programes de mediació en habitatge buit, com pugui ser el programa reallotgem.cat o el programa 60-40, coordinadament amb la Generalitat de Catalunya. I de fet, tenim una pàgina web, que és la rapita.cat/habitatge, que resumeix les diferents mesures que hi ha en habitatge, que resumeix i que sintetitza les diferents polítiques d'habitatge que es porten a terme, i que evidentment a partir d'avui també es podrà consultar este programa d'actuació municipal d'habitatge de la Ràpita. En definitiva, com diem, fem un pas avant, ordenem les polítiques d'habitatge perquè entenem que és una de les problemàtiques que s'han de resoldre, que hem de continuar apostant pel desenvolupament de polítiques d'habitatge que permetin donar resposta a les necessitats que tenim. La Ràpita, som un d'aquells municipis que més clarament li va afectar, o més clarament li afecta, diguéssim, la situació econòmica i la situació del sector urbanístic, del sector de construcció. Tots som coneixedors de que durant els anys de bonança es va construir molt al nostre municipi, i també som coneixedors que durant els anys de crisi no s'ha construït, i tenim una situació d'habitatge que entenem que entre tots i totes hem d'anar donant resposta a les necessitats. Hi ha en les mesures que s'estan implementant durant tota aquesta legislatura, com en totes aquelles mesures que formen part d'aquest programa d'actuació municipal d'habitatge, que entenem que a partir del treball col·laboratiu de la taula d'habitatge de l'Ajuntament serem capaços de desenvolupar entre tots i totes. I ara l'acompanya Ona Tomàs, regidora de Polítiques Socials, a la qual, diguéssim, li penja les polítiques d'habitatge, farà un repàs i de les principals mesures que contempla aquest programa. Bon dia a tots i a totes, gràcies. Bé, com apuntava el senyor alcalde, bàsicament el programa d'actuació municipal el que ens ha permès és tindre una radiografia, no, de la nostra situació, i a partir d'aquí ens dona unes eines, ens valida, no, unes eines per a poder treballar en quatre grans estructures. Per una part, el seguiment dels col·lectius vulnerables; d'altra banda, per al foment de la rehabilitació del parc residencial; en tercer lloc, l'estructuració de les polítiques municipals d'habitatge; i en darrer terme, la provisió d'habitatge d'ús social. No? Com apuntava, per part meu el que faré serà destacar algunes d'aquestes mesures. Podríem començar
per la principal, que seria la creació d'un servei municipal d'habitatge. Aquesta mesura el que pretén és organitzar i coordinar a través del nostre municipi de tots aquells recursos econòmics i també de personal que faiguin falta per a així poder incrementar polítiques d'habitatge i aproximar els serveis també a la ciutadania, no? Perquè entenem que és important que els serveis d'habitatge siguin propers al ciutadà i a la ciutadana del nostre municipi. Per això, enguany, durant aquesta legislatura, hem creat esta web per a que estigui tota la informació recollida, i per a la propera legislatura ens agradaria crear aquest servei municipal d'habitatge per així fer una oficina a peu de carrer on la ciutadania pugui demanar, pugui obtindre informació i assessorar-se en qüestions d'habitatge. També dins del PAC de mesures que l'OPAM treballarem hi ha el Cens d'Habitatge Buit. Com és obvi, hi ha bastant d'habitatge buit al nostre municipi. Necessitem conèixer quines són les circumstàncies, en quin estat està, i per a poder-ho fer necessitem crear aquest cens d'habitatge que reculli tota aquesta informació. Serà una també de les accions que des de la mateixa àrea del Servei Municipal d'Habitatge se podrà dur a terme, no? I en darrer terme, una de les altres qüestions importants serà tot aquell PAC, no?, de modificacions fiscals, ja sigui a través de modificacions fiscals en quant a polítiques de rehabilitació o altres que puguen ser com ara les que puguin gravar algun tipus d'habitatge buit o algun tipus d'habitatge de grans tenidors, qüestions d'aquesta mena. Així que per part nostra estem entusiasmats i entusiasmades en la creació de totes aquestes mesures que ens permetran dignificar l'habitatge al nostre municipi i ens permetrà seguir treballant en polítiques d'habitatge, que és una de les nostres principals objectius. Gràcies.